La construcció del nou centre cívic de Sant Ferriol era una prioritat per l'actual Ajuntament, en tant que el seu municipi disgregat, amb dos nuclis i diversos masos dispersos, no hi havia un espai comú. Una zona que sigui una mica el que és una plaça del poble i un lloc de trobada amb els veïns. Llavors molts de llocs tenien aquests pavellons d'esport que al final s'acabaven fent servir per fer festes, i el que hem fet doncs, és buscar un... ja fer directament un centre cívic molt polivalent que serveixi doncs, per fer actes, per trobar-se els veïns, bueno, una mica que serveixi per tot. No? Afortunadament per al municipi de Sant Ferriol, els tràmits i la licitació de les obres es van fer prèviament als forts augments de preus i materials i no ha calgut refer tràmits. Bueno, ja l'estem construint, hem anat bé perquè amb la puja que hi ha hagut de materials hem anat justos doncs, a poder contractar i que encara doncs, s'agafés l'obra, no? Perquè si l'haguéssim de tornar a licitar ara poder tindríem problemes, hauríem de revisar els preus. L'obra té un cost de 360.000 euros, dels quals 160.000 venen del POSC, 100.000 del Ministeri de Cultura a través d'una subvenció, 50.000 de la Diputació i 50.000 més els aporta el propi Ajuntament. La previsió és que el nou centre, amb diversos usos i molt polivalent, estigui ja acabat a finals d'aquest 2022.